nens i nenes, sabeu què farem avui? Doncs farem un experiment. I sabeu com es diu? L'aigua que camina. Molt bé! Materials que necessitarem. Pintura de dits de color vermell, blau i groc. També podem fer servir colorant alimentari. Paper de cuina, que segur que en teniu per casa. I aigua. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gots. Comencem! Hem de ficar aigua amb el primer, amb el tercer, amb el cinquè i amb el setè got. Ho veieu? I ara, sabeu què hem de fer? Doncs hem de posar color vermell amb el primer i amb l'últim got. Molt bé! Color groc amb el tercer got. Perfecte! Per últim, color blau amb el cinquè got. Veieu? Oh. Ara agafarem el pinzell i barrejarem una mica. Veieu? Color groc, ara el color blau i el color vermell. Molt bé, ja ho tenim. Ara heu de doblegar el paper de cuina i ho ficarem així. Un paper cada dos gots. Veieu? Quina sembla? Un cuc, un altre, veieu, veieu, un altre, i ara ens hem deixat aquest, i l'últim, veieu, veieu. Doncs veieu com puja a l'aigua pel paper de cuina? Ho veieu? Mira, el color vermell, el color groc, el color blau i el color vermell. Doncs ara ens hem d'esperar unes horetes a veure què passa. Tic-tac, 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 tic-tac. Mireu què ha passat! Vegeu què ha passat? Hola! Mira! Abans no teníem el color taronja, ni el verd, ni el lila. Veieu que ara tots els gots tenen aigua? Sí? Us agrada aquest experiment? Doncs ara vosaltres ho podeu fer a casa. Ja l'explicareu si us ha agradat.